sota un epígraf general d'any zero, que hi haurà diversos actes. Comencem avui amb una taula rodona sota el títol d'on som. Ho explicaré breument, però primer de tot disculpar una vegada més el retard. És per qüestions logístiques. Els que estan a dreta i a esquerra meu estaven en el temps i en el lloc quan pertocava. No, per un accident, és el que té pujar a Prada, un accident a la carretera, hi ha hagut retards i acaba d'arribar en Josep Vendrell. Havíem decidit amb els ponents que com a mínim quan fóssim 3 començar, per tant ja estem començant, i el David Fernández, que està en qualsevol lloc, no sé si desconegut o no, entre Ceret, ja sabem que ja ha passat de llarg entre Ceret i Prada, suposo que el tindrem aquí en breus moments i s'hi incorporarà. Bé, simplement, els continguts de la universitat es preparen amb anticipació, ja hem discutit sobradament el lema temporal de la universitat, que aquest any són aquestes fites històriques que ens anaven bé per fer una reflexió sobre el passat, les grans efemèrides, el 1714, el 1914, i evidentment una de les parts importants de les activitats transversals d'aquest any és una reflexió sobre el moment actual. Nosaltres, l'equip de govern d'aquesta universitat, el 2014 també el considera un any transcendental per nosaltres, especialment pel procés cap a la sobirania total i plena de Catalunya, que ha engegat una part de la nostra nació, el Principat de Catalunya. Però, si bé de portes endins aquesta universitat, com ja hem dit repetidament en actes plenaris, hi ha tot el que ara en diem és el nom convencional del procés, ja fa anys, ja té els deures fets. Aquí s'ha estudiat, s'ha analitzat la conveniència moral, econòmica, la viabilitat de cadascun dels països catalans en separat, en conjunt. Els deures ja els tenim fets. Per això, per nosaltres, ja anem funcionant i aquest any ja hi ha hagut, ara acabo de sortir, d'unes jornades interessantíssimes sobre el país que volem. Estem ja de la transició nacional, ja estem com universitaris, com acadèmics, reflexionant cap al que seria el procés constituent, estructures d'estat, perquè és un tema molt adient per reflexionar. Però els nostres alumnes, perquè aquesta és una universitat popular, com sempre anem dient, que quasi bé no se separa el rol de professor, d'alumne, som d'una sèrie de ciutadans que venim aquí per prendre coneixement, perquè hem de prendre decisions i ens formem, i més ara en vindran de grosses. Ens deien, bé, on som, en quin moment, cadascú veia i aquest és una mica ambigu el títol que han posat, on som, penseu que això ho discutim el mes de gener, febrer, com que és un procés i els processos tenen una cinètica, com les reaccions, uns ho fan córrer més, els altres ho fan, on som? I veig que el David Fernández no arriba, doncs potser podríem començar i sobre aquest lema així ambigu, on som, sabent el següent, que és habitual en aquesta universitat, després de les presentacions, que és una universitat crítica, va néixer el maig del 68, hi haurà una roda de preguntes per part dels presents. Per tant, en tot cas, intervencions més aviat curtes, per després deixar temps perquè els assistents puguin preguntar. Així ja passo la paraula a Josep Vendrell, que és diputat i secretari general
d'Izquierda Unida Catalunya, perdona. Iniciativa per Catalunya Verds. No, i a més hi ha les coses... Esquerra Unida i Alternativa. Sí, d'acord. Tens les paraules. Molt bé, molt bon dia a tothom. Gràcies en primer lloc a la Universitat Catalana d'Estiu per la invitació i excusar-me per haver arribat tard. La veritat és que venint de les comarques de Lleida és una mica més complicat i més si et trobes amb un accident pel camí, no? Però bé, ja som aquí i un plaer i un gust estar aquí. A veure, efectivament la pregunta o el qüestionament és general i és ambigu. Any 0 2014, però jo voldria situar també inicialment en un context una visió més general, no? A nosaltres ens agradaria, a mi m'agradaria que aquest any 0 fos un any 0 per moltes coses, evidentment per la voluntat que tenim que Catalunya el 9 de novembre pugui decidir en plena llibertat el seu futur nacional, però també per la necessitat que tenim en el conjunt del país de superar l'actual marc econòmic i polític en el que estem vivint. Estem atravessats per tres grans crisis, una crisi econòmica i social, una crisi del sistema polític i una crisi de l'estat en el que vivim, del model d'estat espanyol en el que vivim. Jo voldria començar per aquí, per les condicions de vida de la gent i per les condicions materials de vida de la gent. És evident que en els darrers anys, per la crisi, però també per les polítiques econòmiques que s'han seguit, tant per part del govern de l'estat espanyol com per part del govern català, hi ha hagut un increment de les desigualtats, del 4,6 al 6% vegades, ha crescut, el 20% és més ric que el 20% més pobre, 6 vegades més. El nivell d'empobriment d'un sector important de la nostra societat és molt gran, som la primera comunitat autònoma amb desnonaments, s'està produint una mutació en el món del treball fonamental que ve de la mà de la reforma laboral, el canvi de llocs de treball estables per llocs de treball temporal, per jornades a temps complet, pel treball a temps parcial. Hi ha una mutació de les condicions de vida en la gent molt gran, hi ha un afebliment del nostre minvat estat del benestar, ja inicialment reduït estat del benestar, hi ha un procés de privatitzacions obertes d'estructures d'estat realment existents, com en el cas, per exemple, de la gestió de l'aigua. Hi ha un afebliment de serveis públics fonamentals com l'educació i com la salut. Hi ha una ofensiva absolutament reaccionària i autoritària per part del govern espanyol. Hi ha un autèntic, nosaltres parlem molt de procés constituent, però hi ha un autèntic procés deconstituent per part del govern del PP, del govern de l'estat espanyol. El darrer episodi que han vist, n'han vist molts, no? La reforma educativa, no només amb l'atac a la llengua en el cas de Catalunya, sinó amb la regressió social que suposa la llei Wert, l'esmentada ja reforma laboral, la reforma fiscal que tenim ara davant, que farà encara més que el sector més ric de la població sigui cada vegada més ric, i una creixent concentració del poder polític i econòmic. Vivim una etapa en què estan quedant dos grans bancs, no només en el camp, dos grans entitats financeres no només a Catalunya, 5 en el conjunt de l'Estat. En fi, podria continuar, no? Però des de fa uns anys l'ofensiva neoliberal que estem patint està fent això, està provocant empobriment i està provocant allò que per nosaltres és un dels principals problemes que en aquests moments ha d'afrontar Catalunya i el conjunt dels països catalans, com és el creixement de les desigualtats. Hi ha una profunda crisi del sistema polític, de desprestigi de la política i de necessitat de canvi del model de partits i del sistema de partits. Un dels grans reptes que ha d'afrontar aquest país és la corrupció i el reguitzell de casos, en el cas català, en el cas de l'estat espanyol i en el cas català, després hi podríem aprofundir, doncs és considerable. El darrer que ha afectat, en aquest cas, l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, en el cas d'evasió, gravíssim cas d'evasió fiscal, perquè havia estat el principal responsable de la Generalitat de Catalunya. I vivim una crisi del model d'estat. És evident que ja la majoria dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya en aquests moments rebutgen el marc estatutari constitucional en el que estem.
Per tant, nosaltres el que parlem és que aquest any zero, el que voldríem, l'objectiu, és que fos l'inici d'un procés constituent on ho puguem decidir tot i on superem un model econòmic i social i ecològic i ambiental fracassat, cal una nova economia, on superem un model polític que té els seus orígens en la transició, que requereix ser radicalment renovat a favor d'un sistema polític i d'un model molt més transparent i participatiu que tregui els diners de la política, que tregui la corrupció de la política. Necessitem recuperar espais de gestió pública en molts camps per garantir els drets socials, en la salut, en l'educació, en la gestió de les principals infraestructures. Necessitem un procés constituent que abordi un repte fonamental del país com és una banca pública, una forta banca pública. En fi, voldríem que aquest any zero fos l'any zero de moltes coses, no? I per això nosaltres parlem, per fer front a aquell procés deconstituent que retalla drets en tots els camps, un veritable procés policonstituent, perquè el voldríem a Catalunya i creiem que també seria absolutament necessària en el conjunt de l'Estat. No cal que ho digui, perquè ho sabem tots perfectament, tenim un adversari molt poderós, que és el govern del PP, que ha dit sistemàticament i clarament que no vol que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya puguem exercir el dret a decidir, perquè és un govern profundament autoritari que vol resoldre tots els conflictes socials de forma autoritària, ja sigui les relacions a Catalunya, ja sigui la qüestió de l'avortament, ja sigui la criminalització de la protesta social o de les vagues, un govern profundament autoritari i que ens ha dit que els catalans i les catalanes no tenim el dret a exercir el dret a decidir. Evidentment, aquesta tardor i aquest 2014 és fonamental també com a objectiu nacional central i que compartim almenys tots els d'aquesta taula, que és la voluntat de votar el dia 9 de novembre. Nosaltres abordem aquesta etapa a partir de 3 criteris o de 3 principis que creiem que han estat fonamentals per dur-nos on hem arribat. Jo vull significar que aquest país en els darrers 4 anys ha canviat moltíssim. És un procés que ve de lluny, va canviar molt amb la sentència del Tribunal Constitucional, que han plantejat que tenim un conflicte obert amb l'Estat i que hem arribat molt lluny, jo diria que amb bastant èxit. Els 3 principis serien els següents: unitat, democràcia i mobilització social. Voldria començar pel darrer, per la mobilització social. Això no s'explica si no és el procés en el que estem, el procés nacional, si no és per l'àmplia mobilització nacional, per la gran mobilització del 2010, del 2012, per la via catalana de l'any passat. És un procés de la gent, és un procés de la gent, de la societat i de les forces polítiques, però a diferència d'altres processos o de canvis en el marc de l'autogovern, els partits polítics som un actor més, un actor principal, un actor fonamental, perquè tot al final s'ha d'acabar convertint en norma, s'ha d'acabar aprovant al Parlament de Catalunya, però on és evident que la gent i la societat té un paper absolutament protagonista. En aquest sentit, voldria fer una crida a que ara, aquest 11 de setembre, ha de ser una nova demostració de la nostra voluntat política d'exercir els nostres drets amb una gran mobilització popular i per tant com a Iniciativa Verds volem fer aquesta crida també a omplir la B, la B baixa, aquesta nova via catalana enguany. La mobilització per decidir-ho tot, perquè deia abans que nosaltres voldríem un procés constituent on el debat no només fos el tipus de relacions amb l'Estat, sinó que també poguéssim debatre sobre el model de salut, sobre el model econòmic, sobre el sistema polític que volem. Afortunadament tenim una societat molt crítica que s'està mobilitzant aquest estiu, fins i tot en plenes vacances a l'agost hi ha hagut gent que s'ha mobilitzat en defensa de la sanitat pública, contra les retallades als hospitals, i en aquest sentit tenim una societat molt activa i molt crítica i això és molt positiu.